Hola, jo sóc l'Hugo Cuesta, tinc 15 anys i bueno, estic molt motivat per córrer les 24 hores, ja que és el meu primer any, i a veure com va. Hola, em dic Genís Rodés, tinc 16 anys i és a la meva segona edició de les 24 hores. L'any passat vaig córrer amb el meu pare i ara aquest any tinc la sort de córrer amb els meus amics. Hola, sóc el Martí Ramacho, tinc 16 anys i tinc moltes ganes de córrer les 24 hores, ja que són la meva primera vegada. Hem vist, lluitareu per la categoria sub-20, per fer podi categoria sub-20, vés a saber si top 5 també en la general, ganes, com us sentiu, objectius una miqueta també? A veure, tenim moltes ganes de que comenci ja. Portem tot l'any preparant això, buscant patrocinadors, preparant l'equip i... Bueno, per ara, com està sortint ara, ha sortit tot bé. Ara només queda sortir a córrer, que és lo divertit i lo fàcil. I una mica objectius, comença. L'objectiu seria doncs, fer podi, seria el millor, però mentre que no em fessin mal, ens passem molt bé i ja està, doncs estaria molt bé. Ganes que aquesta sigui la primera de moltes, no? Bueno, crec que des de la família Rodés en saben, però... Sí, la intenció és continuar amb aquest equip i fer moltes edicions. Com se sent una mica competir contra el pare, que porta, ho has dit abans, moltíssimes edicions? Bueno, ja sabem que ell és un gat vell, sap córrer, aquesta cursa se la coneix com ningú i ja sabem que va més ràpid. O sigui, ell tira i nosaltres a darrere. Això serà sempre. Se'ns ha afegit l'últim integrant, no? Hola, bones. Jordi Rodés també, de l'equip. Ja havíem parlat amb tu abans, Sí. però bueno, comenta'ns una miqueta de motivació. Doncs mira, moltes ganes de començar aquests primers entrenos, treure's els primers nervis i donar gas. Pues moltes gràcies.